Reflexions al voltant de la ruralitat. Baix aquest títol, un bon grapat de veïns de diferents pobles de la nostra comarca es van reunir a Vallibona per a participar en les jornades proposades des de la perspectiva de la nova ruralitat. La cita va servir per a posar en comú els problemes que pateix la comarca dels Ports i les propostes per encarar les possibles solucions. Morella i Vinaròs han estat un any més les seus del curs de didàctica de la llengua i la formació dels futurs docents de català a universitats de l'exterior. Durant tres dies, els participants treballen el tractament de la variació lingüística, la cultura i la literatura a l'aula de la mà de destacats professors de les universitats de la xarxa Vives en entorns privilegiats com són els municipis de Vinaròs i Morella. Andreu Valor va presentar a Morella el seu darrer disc Poemitzat, 15 poemes d'autores i d'autors diversos amb diferències temporals, alguns ben coneguts, altres no tant, però en conjunt formen part d'un territori de parla compartida que s'enriqueix amb els diferents accents de cada zona. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dilluns 21 d'octubre, comencem. Vallibona va acollir la jornada proposada pel col·lectiu Nova Ruralitat per tal de reflexionar al voltant de les causes del despoblament i encarar les millors solucions abans que siga tard. Reflexions al voltant de la ruralitat és el títol que rep la reunió contra el despoblament celebrada aquest cap de setmana a Vallibona. A l'acte va participar l'alcalde del municipi, Juanjo Palomo, la directora del CRAS de Lumbres, Montse Sorribes, Artur Aparici del Fòrum de Nova Ruralitat i Gregori Damunt, representant de la cooperativa Almedí Jarvive. Una cita per posar en comú els problemes que pateix la comarca dels Ports, en especial Vallibona, afectada pel despoblament, i així les possibles solucions per pal·liar la situació. Els serveis bàsics són fonamentals per mantenir els pobles actius i participatius. Així, la sanitat, l'educació, el transport públic o la instal·lació de la fibra òptica són elements imprescindibles per al seu desenvolupament. Des del Fòrum de la Nova Ruralitat es destacava la importància de mantenir la població més jove als nostres municipis, la clau contra el despoblament. El que insistim nosaltres ara molt és en que realment el despoblament és un fenomen juvenil. La imatge que se dona a través dels mitjans de comunicació i en algunes declaracions d'algun conseller o d'alguna directora general fan pensar que la despoblació és un tema d'envelliment i no és així. És molt important encertar el diagnòstic perquè si no les mesures que se prenguen estaran desenfocades. Sense transport públic, els joves no poden dur a terme el seu projecte econòmic al municipi, un dels fets que fa que hagin de marxar a les ciutats i augmenti la problemàtica. No obstant, però, en la reunió també es va debatre solucions per frenar el despoblament i atraure noves famílies als nostres municipis, com per exemple mitjançant una educació alternativa com la que ofereix el CRAS de Lumbres. Este lema va així pues, arrel de veure pues, que estàvem perdent molt d'alumnes. Aleshores van proposar un poc a veure què podien fer des de la part de l'educació per tal d'anar recuperant un poc alumnat i també perquè érem un conjunt de profes inquiets que el que volíem era que veiem que l'ensenyança tradicional actualment no funciona. Aleshores van plantejar aquest lema i el que hem fet va ser pues, tirar per propostes didàctiques educatives més novedoses, més innovadores, en les que realment sí que creiem i sí que veiem que els xiquets els era molt positiu perquè era un aprenentatge totalment significatiu. Hem tirat per el mètode que se diu aprenentatge basat en projectes. Nosaltres el que fem és, pues, bueno, els xiquets proposen un projecte, el seu interès, allò que volen estudiar i hem fet desaparèixer, per dir-ho d'alguna manera, les disciplines, no? Les disciplines entroncades, tot multidisciplinar. Vull dir, se dona matemàtiques, se dona llengua, se dona ciències de la natura, ciències socials, però no d'una manera disciplinada, sinó tot dins del mateix projecte.
aleshores està funcionant molt bé. També el que hem fet ha sigut un canvi total de la part estructural de les escoles, no? En canvi a mobiliari, en la mesura possible, evidentment, doncs, hem tirat algun tàvic, hem fet les coses més accessibles per als xiquets i més properes per a les famílies. D'altra banda, es va comptar també amb la participació dels membres de l'associació Almedí Jarvive, la qual, a partir d'una iniciativa veïnal, busca noves alternatives econòmiques, socials i culturals per a revertir el procés de despoblació que també pateixen. Un poco es un espacio donde hemos sumado muchas vecinas y vecinos del pueblo, tanto gente que vive todo el año en el Medijar, como gente pues, que tiene su casa aún viene los fines de semana, y todo eso un poco a raíz de una preocupación que existe en todo el pueblo, a saber el problema de la despoblación, de la pérdida de servicios, que la realidad del Medijar es muy parecida a pues, lo que podemos encontrar en esta comarca, ¿no? El sports, a saber pues, muy poco niñas, muy pocos niños, una población muy envejecida, y eso conlleva pues, a pérdida de servicios. Por ejemplo, ahí pues, ya no hay cole, y muchas más cosas que faltan, ¿no? Entonces, bajo un poco esta toma de conciencia, se decidió desde la sociedad civil empezar a mover para ir un poco rompiendo esta dinámica y ir buscando soluciones para redinamizar el pueblo. Així, un dels objectius del Medijar Vive és recuperar els serveis bàsics dels municipis, ampliar el teixit empresarial i facilitar la creació de nous projectes, així com reobrir les escoles oferint una educació pública i de qualitat. A més, des de la cooperativa treballen per solucionar el problema d'accés a les vivendes que impedeix que les noves famílies es puguen establir als municipis. Finalment, l'alcalde de Vallibona oferia a tots els assistents unes paraules d'agraïment per la seva participació en el debat i els animava a trobar-se en properes reunions per a poder posar en comú els problemes de cadascun dels municipis i buscar possibles solucions. Així, construir entre tots i totes una nova manera de viure al món rural. El curs de didàctica de la llengua com a idioma estranger ha aplegat a altres 40 futurs professors d'universitats de diferents països. Morella ha tornat a compartir la seva seu d'este curs amb Vinaròs. Morella i Vinaròs han estat a la seu de la 10a edició del curs de didàctica de la llengua com a idioma estranger que organitza la xarxa Vives d'Universitats. Este curs serveix com a punt d'unió dels docents que ensenyen català a l'estranger i aquells que ho volen fer en un futur. Pues es tracta bàsicament de festejar la passió i l'art de la seducció, no? Perquè una mica l'ensenyament és exactament això, no? Un ofici que no es pot exercir sense passió i que apunta a la comunicació i per tant a l'art de la seducció, no? Si ens dediquem una mica a formar a persones que tenen interès a adquirir unes competències, unes actituds, no? Uns coneixements sobre didàctica de la llengua com a idioma estranger. Formem, per dir-ho en una paraula, professors que expliquen la llengua en universitats del món, no? I que fan que el món en què vivim tingui una mica més de trellat, no? Que això del trellat és molt valencià. El curs de didàctica de la llengua com a idioma estranger rep el suport de diverses institucions. Per a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és molt important difondre el valencià pel món. Una de les competències de l'acadèmia precisament és vetllar per l'ús normal del valencià i això significa difondre la llengua, promocionar-la a tot arreu i evidentment les universitats de l'exterior també en són una bona mostra perquè coneguen la nostra cultura, la riquesa, la diversitat, absolutament tot el que implica la llengua. De la mateixa manera, l'Institut Ramon Llull també dona suport a aquest curs. El que pretenem aquí és fer conèixer la tasca de fer professors a l'exterior i persones que en el futur vulguin presentar-se a processos de selecció coneguin de primera mà per part de professors que estan en actiu doncs, què vol dir ser professor a l'exterior. Perquè en alguns casos hi ha persones que es pensen que fer de professor a l'exterior vol dir anar-se'n o anar de lector, es pensen que vol dir anar-se'n d'auxiliar de conversa i que hi ha un professor titular que fa els cursos de català i ells són persones de suport i en el cas del català el que van a fer és de professors de llengua i cultura catalanes i en alguns casos de literatura a l'exterior, per tant són autèntics professors. I el que pretenem aquí en aquest curs és orientar les persones que en el futur vulguin ser-ne. Els alumnes valoren este curs per la seva concreció i la seva marcada orientació cap a un aspecte tan concret com és l'ensenyament. La veritat és que venia amb unes expectatives molt altes i surto molt contenta. De fet, ara ja fem la sessió final
i tots els tallers que hem fet durant avui i ahir els he trobat doncs, molt profitosos. Dic que han estat molt concrets, que és bastant el que jo venia a buscar, o sigui, a part sortint d'una mica de la teorització, coses concretes que es poden fer en una aula quan tu vas a una universitat estrangera i tens alumnes de fora que potser no saben ni què és el català o potser no saben ni de l'existència, no?, de Catalunya. I llavors m'emporto això, doncs, experiències i recursos molt concrets que poden ser molt útils. I a la vegada jo també pensava, potser no tant de sortir a fora, sinó que el mateix ho pots fer, bé, a Barcelona mateix hi ha moltes cultures, moltes llengües diferents i cada vegada arriba més gent de fora, no? Llavors el fet de poder ensenyar català i castellà a vegades també, però bé, en aquest cas català, aquestes persones, és com un repte, no? I una ajuda per ells i a la vegada una satisfacció per tu. El curs de didàctica de la llengua es va clausurar amb la promesa de tornar per a la pròxima edició. En el curs de la didàctica de la llengua com a idioma estranger, un dels punts més importants és l'alumnat i la seva experiència. Per aquest motiu, la base fonamental de les activitats és la presentació d'antics alumnes del curs de les seves experiències com a professors de català en l'estranger. D'aquesta manera, els assistents poden saber com encarar el nou repte que els durà a ensenyar lluny de la seva terra. Bé, doncs estaran molt bé. Tenim unes 30 persones que volen ser futurs lectors o que es plantegen la possibilitat d'anar al món, a diferents països, a poder ensenyar català i que han vingut aquí buscant aprendre algunes eines, aprendre alguns conceptes importants per saber com plantejar aquest ofici i saber com encarar aquest repte. Llavors, des d'ahir tenen diverses formacions, tenen diversos tallers, tenen conferències, on l'objectiu és transmetre una imatge de l'ofici, transmetre eines perquè sàpiguen com encarar aquesta tasca, aquest repte. A pesar de que no es pot aprendre a ser professor en unes poques hores, aquestes classes, que tan sols duren dos dies, els permetran familiaritzar-se amb diverses dinàmiques. En 24 hores no s'aprèn a ser professor, no s'aprèn ni en un any ni en dos anys i és més aviat la feina de tota una vida, però sí que 24 hores o les hores que estem aquí fent tallers permeten familiaritzar-se amb una sèrie de problemes, amb una sèrie d'idees que després poden portar a l'aula. Els interessats en estudiar català d'altres països ho fan per diverses raons que van des de la seva intenció de viatjar al nostre país fins a aficionats al Barça que volen conèixer la llengua del seu equip. Cada país, les raons que poden portar un francès, un italià, un americà, un mexicà a estudiar català són diferents. En el cas que conec jo, que és el cas de França, el català té una certa presència dins el sistema educatiu francès i dins el sistema d'oposicions francès per les persones que volen ser professors de castellà, i això fa que hi hagi un públic d'hispanistes que està molt interessat en el català. Però també hi ha gent que té algun tipus de projecte lligat amb algun punt dels països catalans, gent que vol venir a València, gent que vol anar a Barcelona a estudiar o a viure o a treballar i que són coneixedors que el català o el valencià és una eina indispensable per poder venir aquí. A més, també es van posar exemples del que és ensenyar català dintre de les nostres fronteres, a altres indrets de l'estat espanyol, on es fa un esforç per a que no coneguen tan solament la llengua, sinó també la cultura. Així s'intenta trencar estereotips i que tots estimen les diferents llengües i cultures d'Espanya. Sí que hi ha molt coneixement, no?, sobre la llengua catalana en si que existeix, etc, etc. El que sí que és veritat que de vegades hi havia moments que havia trobat alguns estereotips i per tant jo crec que la meva tasca va ser de plantejar que el català és una llengua més, una llengua romànica més, que per gent que estudia llengües modernes i traducció i interpretació pot ser un element, una eina de feina futura molt important per poder fer diverses tasques professionals i laborals. Una de les missions principals que es tenen des de l'organització és apropar la llengua i la cultura als alumnes, per a que ells siguin qui les tinguin allà on vagin. Jo crec que sobretot el que hem intentat és donar, com comentaven els meus companys, alguns punts metodològics bàsics, no?, que poden ser importants a l'hora d'ensenyar una llengua estrangera, qualsevol llengua estrangera. Però a més, en el cas del català, també aquesta feina que ha de fer un lector, que és de dinamització cultural, no?, és a dir, d'apropar la cultura a través de diverses activitats que es puguin fer a la universitat, al departament, no?, i sí, apropar més que res. Com dinamitzar la cultura fora del domini lingüístic és un dels principals punts que es tracten.
El que he intentat és que vegin una miqueta com funciona l'ensenyament del català fora del domini lingüístic, però també que es faci una idea de les coses que estan bé, o de la didàctica de la llengua una miqueta en general. A banda de la part més de com ensenyar, nosaltres també intentem, ara justament ara després de, en una miqueta, farem com dinamitzar la cultura catalana o dels països catalans fora del domini lingüístic, fora del territori. Durant tota la jornada es van realitzar tallers de diferents tipus per a mostrar com és l'aprenentatge precisament aprenent a fer-ho. Sí, en aquesta sessió el que han fet ha estat preguntar-nos a nosaltres per la nostra experiència en concret, però abans hem fet uns tallers per grups i dins de cada gran grup hem tornat a fer grups més xicotets perquè està clar que la manera de disposar les taules a la manera antiga ja no sembla que ja no és la millor i per tant ens agrada tenir un ensenyament transversal per a totes les... per a l'aprenentatge en general, no? Ensenyar una nova llengua sempre és un fet complicat, però habitualment els alumnes que s'interessen ja tenen algun tipus de formació prèvia en altres llengües estrangeres, o fins i tot en català, que ajuden a avançar més ràpidament. Clar, depèn una miqueta del que ja saben els alumnes abans d'arribar a la classe de català. Si hi ha alguns que ja saben castellà o portuguès o italià, potser els resulta més fàcil que algú que només sap alemany i rus, per exemple. Llavors depèn una miqueta del perfil de l'estudiant. Això sí, tots els alumnes que tinc jo són lingüistes, però d'alguna manera saben més d'una llengua estrangera. Per tant, poden comparar entre una llengua i l'altra i per tant aprendre català és més fàcil. D'aquesta manera, els 30 alumnes que van participar del curs d'introducció de la llengua com a idioma estranger van poder posar-se en la pell del que probablement facin alguns d'ells en uns mesos o pocs anys. Amb motiu del desè aniversari d'aquesta proposta conjunta entre les universitats de parla catalana, el programa obert al públic va programar un concert amb el cantautor valencià Andreu Valor, on va presentar el seu darrer disc poemitzat en el Teatre Municipal de Morella. La veritat és que tenim moltíssimes ganes de poder estar així a Morella i havia estat personalment i gaudint d'una localitat que sempre és un goig poder gaudir perquè em sembla preciosa, no? I el que teníem era l'ansietat de poder vindre a presentar un disc. Portem ja 11 o 12 anys en solitari, no? I encara no havíem tingut el privilegi de poder vindre a cantar alguna de les cançons, i aquest és el setè disc, no? Així que Poemitza per fi ha arribat a Morella, i la veritat és que el caliu que hem rebut al llarg de tot el cap de setmana és per nosaltres especial, no? Sempre diem que és la gent la que ha d'opinar si li ha agradat un poc el concert o no. Nosaltres l'emoció intentem posar-la en cada un dels concerts. Tenint en compte que veníem en un format acústic, no? I això significa que l'intimisme per nosaltres és molt important, no? La manera d'entendre la música que nosaltres fem no és únicament musical, sinó també té un concepte de reflexió amb les lletres, ens preocupa molt l'àmbit social en què vivim, i en aquest cas que també és un projecte de poemes musicats, no? Considerem que aquest tipus de proximitat li pot donar molt de sentit a aquest tipus de projecte, no? Llavors ens hem sentit molt, molt còmodes, i sí que és cert que el fet de tindre la gent tan propera i en un teatre així tan acollidor fa que tinga molt de sentit, no? el que fem. Són poemes musicats que al cap i al fi intenta buscar alguns conceptes que tingueren a veure en la meva manera d'entendre la vida, no? És a dir, això de musicar poemes per a mi era un repte i també buscava certa sensibilitat, primer perquè m'han de captivar per a poder després transmetre com si realment fos alguna cosa que jo sentira, no? I el que he intentat fer era vincular al llarg de tota la Mediterrània autores i autors contemporanis i alguns clàssics, buscar també la paritat i després recorre un àmbit lingüístic compartit, no? Des de l'Alguera, les Illes, passant per la Catalunya Nord, després el Principat, el País Valencià, no? Amb aquesta, com dic, aquesta autoria de veure una realitat compartida a través del territori, de la cultura i de la llengua, no? I justament, després, com t'he dit, una part fonamental és que quan jo llegira m'endinsara una miqueta en cada una de les històries i després poguera posar-li una música, vaig al meu punt de vista, coherent. Per a mi és una manera d'aprendre, no? La poesia t'acaba donant un augment en la teva manera d'expressar-te i els sentiments a través de les paraules, no? Però sens dubte, si n'hi ha alguna cosa que jo he après en aquests 12 anys en solitari, recorrent
territori amunt i avall i justament els matisos peculiars de cada part. No? Llavors jo canto els poemes com estan parits i és molt, molt ric per a mi veure com s'expresseu així certes expressions col·loquials, és tan diferent quan ho fem a llevall, no? I és una manera justament de portar el nostre graner de sorra, no? Ixa humil vessant que veig que la llengua està viva i és rica perquè en cada concepte i en cada part del territori es parla d'una manera també molt, molt pròpia. No? Injustament encara tenim que fer aquest tipus de matisos. No? A mi m'encantaria pensar que algun dia s'arriba a la normalitat i cadascú pot expressar-ho de diverses formes. I l'altre dia em preguntàvem justament per això i em va aixir una resposta, crec que al final és la que li dona sentit un poc a aquest tipus de preguntes. No? És a dir, quan jo veig un artista internacional que ve així i canta de la seva manera, no em qüestiona com està fent, no? M'interessa saber com ho expressa, no? Més que cantar en quina llengua és com m'escolten, no? Com volen escoltar-me. Si n'hi ha una persona oberta de mires i tolerant, segurament com jo li cante no li importarà. I valorarà més el missatge, valorarà més la intenció, no? La música, si li agrada o no, més que com jo ho expresso, perquè això sí que és una decisió personal. I al cap i a la fi és algo per a mi molt sentimental, perquè és la manera més sincera de poder-me expressar a través de les cançons, no? I al final busques un poc aquesta normalitat. I després enguany hem tingut el privilegi d'anar al Regne Unit, per exemple, no? I no ens han preguntat aquestes coses. Llavors, tant de bo arribar a un punt on aquesta manera d'entendre la música, que també és la nostra, no? Siga valorada o criticada justament per si és bona o no és bona, no, més enllà de conforme es canta. Un punt més anota el Morella en el seu casiller de primera regional amb l'empat aconseguit en la darrera jornada. Menys sort va tenir el Vilafranca. Tots els detalls amb Víctor Tena. Bon dia, Víctor. Hola, Alba. Entrem en el temps de l'esport per repassar la jornada 6 de Lliga en primera i en segona regional, que ens va deparar l'empat del Morella al Camp del Traiguera 1-1 i a la segona regional la derrota 6-1 del Vilafranca al Camp del Vilanova. A la primera regional, Traiguera 1, Morella 1. Partit molt disputat i intens al camp del Colomer de Traiguera entre el conjunt local i el Morella Futbol Club, en la jornada 6 de Lliga a la primera regional. Valuós empat l'ha aconseguit pel quadre Morella en un camp en el que sempre li ha costat poder obtindre bons resultats. Durant el primer període del partit, el Traiguera va dominar molt més la situació del joc, buscant la porteria de Didac, si bé el Morella es va defensar amb ordre i controlant bastant bé la situació. Els de Toni Mallén intentaven a la contra buscar la porteria del Traiguera, però sense massa encert ni fortuna amb la porteria local. Un encontre entre dos conjunts situats en una còmoda zona de la classificació i que van mantindre un respecte important entre ells. Amb empat a 0 gols, finalitzava la primera part a Traiguera. A la reanudació, la tònica del joc va continuar amb un ritme semblant. Els locals buscaven la porteria de Didac amb centres a l'àrea i accions ràpides amb les que poder sorprendre al Morella. Al minut 70, un penal a favor del Traiguera significava l'1-0 al marcador, que posava les coses molt costa amunt per al Morella. Acció molt protestada pel conjunt Morella, que no va ser molt content amb l'actuació arbitral. Encara així, i quan pareixia que els tres punts podien quedar-se a casa, el Morella, al minut 86, per mediació de Nicolau, aconseguia l'empat a un gol que suposava un resultat molt positiu per al Morella fora de casa. Amb aquest marcador, el conjunt morellà ocupa ara la cinquena posició a la classificació de la Lliga a la primera regional amb 11 punts, amb només una derrota als 6 partits que ha disputat fins ara. A la segona regional, Unió Esportiva Vilanova 6, Club de Futbol Vilafranca 1. Sense opcions per al Vilafranca en la seva visita al camp de la Llacuneta de Vilanova, on va ser severament golejat per 6-1 davant d'un equip que només portava un punt d'avantatge sobre els vilafranquins a la classificació. Dolorosa golejada en un partit amb un inici de domini altern, si bé a poc el Vilanova va anar fent-se amb el control de la situació, especialment a base de gols. Al minut 22 i 23 del primer acte, el Vilanova es posava 2-0 al marcador, fet que va complicar ja molt les coses per al Vilafranca. La gran eficàcia golejadora del conjunt local es veuria confirmada al minut 29 amb el 3-0, que seria definitiu al final de la primera part. Desajustos defensius del Vilafranca van ser aprofitats pel Vilanova per anar sentenciant el partit. Dos dels tres gols locals al primer temps van vindre amb llançaments inapel·lables des de fora de l'àrea. A la segona part la decoració no va canviar i el Vilafranca es va veure superat i desbordat pel seu rival
ja des de l'eixida de les casetes. Al minut 46, primer de joc del segon període, el Vilanova marcava el 4-0, que ja li donava una renda molt ampla al marcador. Durant més de mitja hora, i amb aquest resultat, el marcador a la Llacuneta no es va moure, i ho faria novament al darrer quart d'hora de joc. Els locals anotaven el 5-0 al minut 75 i el Vilafranca de penal, i per mediació de Borja, marcava el 5-1 de l'honor al minut 78. El ja definitiu 6-1 a favor del Vilanova arribava al minut 85 i amb aquest ample resultat de golejada a favor de l'equip local acabava el partit a Vilanova d'Alcolea. Dura derrota per un Vilafranca que ara es dotxe a la classificació amb 7 punts i rebrà la visita de la Xaneta, segon classificat, la pròxima setmana. Per tant, este és el repàs dels partits del Morella 1-1 al Camp del Treguera i del Vilafranca golejat 6-1 a Vilanova d'aquest cap de setmana. Gràcies, Víctor. Un darrer apunt abans d'acabar. El Morella Ricardo Tosca serà el nou gerent de l'Hospital General de Castelló. Ricardo Tosca Segura era el cap de pediatria de l'Hospital General de Castelló i la nova responsabilitat li arriba després de la renúncia per motius personals de Miguel Alcalde, que aquest mateix dilluns es fa efectiva. La conselleria ha designat a Ricardo Tosca com a màxim responsable del Departament de Salut de Castelló. I ara sí, fins ací apleguem avui. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents que es notícia als ports són Esport Ràdio Cadena Ser, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este diumenge, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 14,7 graus i mínima de 4,7 graus la passada matinada. Precipitació de 2 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 13,2 graus i una mínima, la matinada, de diumenge a dilluns, de 2,2 graus. Precipitació de 4 litres per metre quadrat. A Portell, la temperatura màxima marcava 14,6 graus i la mínima 3,9. Precipitació d'un litre per metre quadrat. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 16,3 graus i mínima de 5,1. Precipitació de 0,4 litres per metre quadrat. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 12,6 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 4,1. Precipitació d'1,6 litres per metre quadrat. Per dimarts s'anuncia pluja a la comarca dels Ports, amb avís groc per fortes precipitacions a moments determinats de la jornada. Vents de component nord que poden comptar a major intensitat durant el matí. Temperatures màximes en descens i mínimes sense canvis. Les precipitacions poden continuar dimecres i dijous en aquest capítol de gota freda a la segona quinzena d'octubre.